Quan ens vàrem presentar al germinador teníem 3 objectius. El primer objectiu era desenvolupar la plataforma que ens permetís compartir vehicles elèctrics amb la cooperativa belga Partagou. El segon objectiu era crear la xarxa europea de cooperatives de mobilitat sostenible i el tercer objectiu era fer créixer el nombre de vehicles que teníem a la nostra flota. En aquests moments la plataforma està plenament operativa i ja són diverses cooperatives que l'estem fent servir. A finals del 2018 tenim previst firmar la constitució de la cooperativa de segon grau, que serà la llavor d'aquesta xarxa europea de cooperatives de mobilitat sostenible, i a nivell de vehicles són més de 14 vehicles. A finals del 2018 tenim previst estar presents en més de 10 municipis catalans i tot plegat fa que estiguem molt contents de com estan anant tot plegat. En aquests moments, a nivell de projectes, estem treballant en 2 projectes principals. Un és un servei que estem oferint als ajuntaments perquè ells puguin gaudir de vehicle elèctric als matins, entre setmana, i aquest mateix vehicle està disponible pels veïns a les tardes o al cap de setmana. Aquest és un projecte que està tenint molt bona acollida amb l'administració pública. I després, per un altre costat, també estem treballant en una pàgina web que permet als veïns juntar-se i de manera col·lectiva comprar vehicles elèctrics i ficar els actius amb el punt de càrrega en els aparcaments dels seus barris. Amb aquests 2 projectes esperem i confiem que ens ajudin a fer créixer la cooperativa de manera sostenible al llarg d'aquest final del 2018 i el 2019 i esperem estar en molts municipis catalans al llarg del 2019. Amb aquests 2 projectes tenim previst fer créixer la cooperativa de manera sostenible i l'objectiu és que al llarg del 2019 estar presents en molts més municipis catalans. Volem agrair especialment a Som Energia i al COP57 el Premi del Germinador. Creiem que és un premi que és molt necessari per tots aquests projectes que estan naixent ara actualment, que ens han d'ajudar cap a la transició energètica, tan necessària per tots plegats, i esperem que el germinador tingui llarga vida i cada cop doni més bons fruits i que entre tot plegat, entre els projectes, puguem col·laborar i ajudem en aquesta transició energètica. Moltes gràcies i endavant.